Entre aquí és com viatjar fins als anys 50. La pastisseria Boages va obrir portes fa més de 75 anys i en fa 40 que la Maria Teresa i el seu marit se'n van fer càrrec. Des de llavors gairebé no ha canviat res. Era la pastisseria de les Corts. La gent antiga d'aquí a la plaça i de les Corts es troben aquí. Jo no per res del món la desfaria, aquesta botiga. Jo la pots anar arreglant perquè no es deteriori, posant-li algun toc més modern perquè, bueno, perquè la gent també necessita, que no podem estar com en els anys 40, però sí que és veritat que jo el que m'agrada és això, aquesta cosa de que sigui antiga. Tota la decoració de la botiga és tal com estava. Això et costa de conservar perquè no trobes gent que et sàpiga fer segons què, si se't trenca alguna cosa, perquè tota aquesta botiga és de fusta, però fusta massissa, no conglomerat, no, és fusta massissa, clar. Llavors has d'anar a buscar un fuster que sàpiga fer de fuster, vull dir, és més complicat. A més de conservar-ne l'aspecte, també n'han conservat la manera de fer, i aquí s'hi troben productes únics. Són unes figues que ens porten de Càceres, les foradem, les omplim de trufa i les banyem en xocolata. Això és una cosa que es va inventar el meu marit. Nosaltres fem els franxipans que quasi bé ningú en fa perquè és una pasta molt antiga, fem els biscuits de la reina que també és una pasta molt antiga, fem coses que moltes pastisseries no fan. És un dels comerços emblemàtics del barri i encara que l'entorn ha canviat molt, continua mantenint un lloc privilegiat a la plaça de la Concòrdia.